pública, con su compañía pública, una cosa de ello. Vale, un segon, faig el vídeo, vale, que si no sortiran... No, però ara no. Vale, per aquí... Algunes nits sí que ha d'arribar una miqueta. Segon, que acabo el vídeo. Aquí... Espera, que faig el vídeo aquí. Sí. Un segon, que faig el vídeo aquí. Si pot... Sí. Sí, ja està, que és l'última habitació. Vale. I faig el lavabo, que ja l'he fet, em sembla. Vale, ja està. Molta vida a casa, però... Igual...